Bona tarda, jo en primer lloc volia indicar que per mi és un honor i un plaer haver estat invitat a participar en aquesta taula en suport del manifest dels companys i companyes de la universitat que han signat donant suport a aquesta vaga, que és una vaga, com ja s'ha dit, necessària, justa i imprescindible. Potser amb el repartiment de papers que hem fet, a mi em toca una mica explicar quina ha estat la situació de com hem arribat fins aquí i donar algunes pinzellades sobre el tema de les últimes mesures, tant pel que fa a la part de l'austeritat com el part de la reforma laboral, i després tant a la Júlia com a l'Albert entraran més en detall en la part econòmica i jurídica de la reforma laboral. Bé, si hem de parlar de quina és la situació actual, està clar, s'ha dit, i tots som conscients, una situació crítica. I crítica que vivim, jo diria que per tres factors o tres raons importants. La primera és per la pròpia crisi econòmica, la gravetat de la crisi econòmica en si mateix, no? Però en segon lloc, jo crec que n'hi ha un element que ha fet que ha agreujat aquesta crisi econòmica, sobretot en el nostre país i en altres de similar, que han estat les polítiques d'austeritat. Les polítiques d'austeritat i, en darrer moment, la reforma laboral, que en paraules de l'Enric Company de l'altre dia en el País, potser hauríem de parlar de regressió laboral més que de la reforma laboral, doncs han agreujat i agreujant aquesta crisi. I un tercer aspecte, que és l'atac, l'atac als drets i, per tant, a les condicions de vida dels treballadors i les treballadores, tant del sector públic com dels sectors privats, que impliquen tant les retallades com la reforma laboral. Aleshores, me centraré en aquests tres aspectes. En primer lloc, parlar de la crisi o de la gravetat, jo crec que hi ha dues idees al respecte. La primera, que ens fa referència a la intensitat, al nivell d'aturats, aquests 5.273.000 persones que estaven aturades a finals de l'any passat, que representa aquest 22% d'atur, ens dona idea de la intensitat d'aquesta crisi. Però n'hi ha un element que sovint no es parla tant, que és de la durada. Portem ja 15 trimestres, 15 trimestres de crisi, 15 trimestres en el que el PIB, quan el primer trimestre de 2008 comença a caure, no s'ha recuperat. No s'ha recuperat. L'anterior crisi, la més greu que va viure aquest país, que va ser el 93-94, en 10 trimestres l'economia va aconseguir recuperar-se i poder, doncs, ja recuperar el ritme que havia en el moment anterior. Per això no és estrany que quan parlem d'aquesta crisi ens situem o la comparem a la crisi del 29, tant per la seva intensitat com per la gravetat des del punt de vista de la seva durada. L'únic referent que tenim és la crisi del 29, la gran recessió, i com algunes coses assenyalaré, els elements d'identificació amb aquella crisi va molt més de la pròpia durada i de la seva pròpia intensitat. De fet, en la crisi del 29 es va dilucidar el que era un resultat d'unes polítiques i quines van ser les polítiques que van permetre, anys més tard, poder superar aquella situació de crisi. D'alguna forma, la història es repeteix. D'alguna forma, les polítiques que van portar a la crisi del 29 han estat d'alguna manera similar a la que ens han portat a la crisi actual, i de la mateixa forma, i en aquest cas, possiblement, fruit del primer aprenentatge, es van introduir una sèrie de mesures que van permetre anar superant la crisi, però finalment les mesures que s'estan imposant ara són aquelles mateixes que ens havien portat a la crisi. Aleshores, en aquest sentit, jo crec que podem parlar de que la crisi econòmica actual és la crisi del col·lapse del model neoliberal. El model econòmic neoliberal, el programa econòmic neoliberal, que s'ha començat a iniciar en els anys 80, en l'actual crisi sofreix un col·lapse. És veritat que aquest model, que tots som conscients que constitueix una estratègia per part d'una part de la classe dominant, una part, una fracció del capital, per intentar alterar les condicions, les estructures socials en el seu benefici, i fruit d'això és els aspectes de liberalització de mercats, de regulació, privatitzacions, els processos de desfiscalització que fonamentalment beneficien a les rentes més altes o els atacs a l'estat del benestar, però a més de significar tot això i per tant d'intentar aconseguir apropiar-se d'una part de la renta, fet que ho aconsegueixen, de fet els efectes en termes de desigualtat són notoris, la major part dels països avançats en els anys 2000 són més desiguals que en els anys 80, l'economia espanyola, que es mou una mica en retard, perquè en els anys 80 és quan guanya elements d'igualtat, finalment els 2007 està a nivells de desigualtat de començaments del 2000, per tant els efectes des del punt de vista de la desigualtat es van manifestant, però a més d'això
d'alguna forma aquest model col·lapsi. I per què col·lapsa aquest model? En part per el propi increment de la desigualtat. El propi increment de la desigualtat genera la necessitat d'intentar mantenir el nivell de demanda solvent. I el que en la teoria keynesiana, en les pràctiques keynesianes, es feia a través de la redistribució i el paper de l'Estat, en el model neoliberal que rebutja aquest paper, el que ho fa és a través del deute. I per tant el deute, l'endeutament, és un element consubstancial al model neoliberal. És l'únic element que té per intentar garantir un nivell de demanda solvent de forma que les rentes més baixes puguin mantenir un cert nivell de consum. I així ho hem vist en el nostre país, probablement més situat en els temes immobiliaris, però en països on ha estat molt més fort, com per exemple els Estats Units, el que hem vist és que les pràctiques habituals perquè la gent pugui anar, per exemple, a la universitat és a favor d'endeutar-se. La qual cosa que aquesta gent es troba avui, que no sols està en una situació de crisi, sinó que surt de la universitat amb una motxilla que és tota la seva deute que presenta. Doncs bé, aquest model, aquest programa, el desbridar el capitalisme, el financiaritzar, donar un paper molt més actiu a la financiació de l'economia, el que fa és que converteix el capitalisme en molt més inestable. I per tant, arriba un moment en el qual el capitalisme col·lapsa, que és bàsicament doncs, en el 2007-2008, que és quan es produeix doncs, a l'inici de la crisi. Bé, si aquella crisi inicialment s'aconsegueix d'alguna manera aturar i que no la caiguda lliure que patien la major part de les economies es freni, és perquè de forma sobtada tots aquells ideòlegs, tots aquells autoritats monetàries, tots aquells dirigents econòmics que fins a aquell moment havien preconitzat i defensat unes polítiques neoliberals es transformen de sobte en reclamar l'arsenal de polítiques keynesianes. I això és el que fa que aquesta crisi, la del 2008, tingui un cert fre i que permeti que hi hagi, finals del 2009, començaments del 2010, visqui una certa recuperació, una incipient recuperació. És fruit precisament de la renúncia al programa que estaven executant. Bé, la nostra economia espanyola té la seva pròpia particularitat. Viu d'aquesta crisi general, però viu una particularitat. S'ha dit abans els dos secretaris generals. És el fracàs d'un model productiu. Un model productiu que s'ha basat bàsicament en la indústria de la construcció i la indústria immobiliària. Un model productiu que repeteix les característiques del que ha caracteritzat els models productius al llarg dels últims 30 anys. Salaris baixos, temporalitat, baix nivell tecnològic, poca formació. I això és el que en la crisi, l'esclat de la bombolla immobiliària, també esclata. Una manera, un model de productiu que té, diguem, el seu epifenomen, doncs precisament amb la idea d'aquest model de desenvolupament que constitueix la indústria de la construcció immobiliària. Bé, com deia, la crisi inicialment sembla que en una aplicació massiva de polítiques keynesianes SAC conté la seva caiguda, però a mitjans del 2010 canvia el rumb, sembla que ja n'hi ha la recuperació i es decideix d'alguna forma sobtada doncs que ja n'hi ha prou de mantenir els nivells d'ajuts i el que es fa és retornar al vell model neoliberal a les velles polítiques. I el que es fa és retirar els incentius en certa mesura i iniciar els programes de retallades i els programes d'austeritat. Aquella crisi que havia començat amb una crisi financera i que s'havia convertit en una crisi de l'economia real, bàsicament per la tancada dels mercats del crèdit, a mitjans del 2010 es qualifica o li otorga la característica de que se transmuta en una crisi del sector públic. El que teníem com una crisi financera es declara com a crisi del sector públic. Només cal veure algunes dels anunciats del propi Banc d'Espanya, del seu governador, quan parla de la crisi, parla de la crisi situant-la simplement en el moment en què comença el deteriorament de les finances públiques. És evident que una crisi econòmica genera deteriorament de les finances públiques. Genera perquè la caiguda de l'activitat implica caiguda dels ingressos,
perquè la caiguda de l'activitat, el paper que té a l'Estat dins de les dinàmiques keynesianes que es manté, que és l'ens elector en última instància que ha de garantir una certa estabilitat, s'articulen tots els mecanismes d'estabilitzadors automàtics tipus subsidi d'atur, que és el que permet que l'economia, primer, que els efectes socials de la crisi no siguin tan greus, i per altra part que aquests efectes tinguin un menor condicionant sobre l'activitat econòmica i per tant n'hi hagi una certa recuperació. Però per altra part també n'hi ha un element important, i és que hi ha tot el conjunt d'ajuts que es fan a la banca, i a altres empreses, però fonamentalment a la banca, que això contribueix a deteriorar en uns països més, en altres menys, doncs tots els elements de finances públiques. Només cal recordar una cosa aquí, i és que Espanya abans en el 2007 teníem superàvit, teníem una situació de deute que estava a nivell del 40% del PIB, que era de les més baixes d'Europa, bastant més baixa inclús que la de l'Alemanya. Doncs bé, en aquells moments, òbviament, aquella crisi financera s'havia convertit en una crisi del deute, però era una crisi, almenys en Espanya, del deute privat, perquè qui estava principalment afectat per la crisi eren els bancs perquè en gran mesura s'havien exposat de forma important amb el sector immobiliari i el sector constructor. De fet, a Espanya havíem arribat a que el 50% pràcticament del crèdit que donaven els bancs al sector productiu anaven al sector construcció i al sector immobiliari, i per altra part els propis bancs s'endeutaven amb l'exterior. Doncs bé, aquest origen de la crisi, que és un origen financer, òbviament afecta el deteriorament de les activitats del sector públic, de les seves finances, i a partir d'aquí s'instaura, per un cert acte de màgia, a les receptes, perquè apareix aquesta recepta miraculosa i d'improvís, que són la de les retallades, la de l'austeritat. Unes receptes que tenen poc fonament teòric, molt poc fonament teòric. De fet, hi ha 3 o 4 economistes que portaven uns quants anys parlant d'això, però no tenien major fonament teòric que el que podia haver-hi aquí al darrere. I que, a més, les experiències que s'havien parlat d'elles eren experiències que, quan analitzaves els casos, trobaves que normalment els possibles èxits venien precedits de devaluació de la moneda, venien precedits d'un fort endeutament i, normalment, venien precedits d'altres elements que configuraven aquest resultat. De fet, avui, quan es parla de Suècia, es parla de Dinamarca, es parla de que van ser altres factors probablement els que van coadjuvar. Però tot aquest era el bagatge que teníem. I amb aquest bagatge s'inicien les retallades que a casa nostra el govern de Convergència constitueix el major impulsor d'aquest conjunt de retallades. Retallades que tenen uns efectes des del punt de vista de drets i de qualitat de les prestacions importantíssim. Pensem que el propi govern de Convergència està situant en aquests moments que en el 2012 els ràtios de despesa pública, tant en educació com en salut, els situa a nivells del 2006-2007. En termes nominals, si els calculem en termes reals, deflactem, ens situaríem a finals de la dècada passada. Mai, en un o dos anys, havíem perdut tant. Hem retrocedit 10 anys, el ritme de retrocés és cada 2 anys, retrocedim 10 anys en despesa. A més, retallem un estat del benestar que és precisament un estat del benestar a l'espanyol i al català, que està per sota de la mitjana europea, i no sols està per sota de la mitjana europea, sinó que a més d'un estat del benestar que està, en termes de diferencial de renta per càpita, per sota del nostre diferencial. Si la nostra renta per càpita és el 95% de la mitjana europea, en aquests moments el nostre estat del benestar, desplaçat per lloc de despesa, protecció social respecte al PIB, el tenim en el 85%. Per tant, no sols teníem un estat menor, sinó menor del que ens pertocava, i aquest és el que es retalla. Però no sols, com deia, els efectes de les retallades de l'austeritat tenen els efectes socials que tots coneixem, dels efectes sobre la qualitat. És que tenen efectes econòmics. I és evident, si jo retallo l'activitat econòmica del sector públic, cau, afecta en termes negatius sobre l'activitat general, i per tant contribueixo a disminuir l'activitat general. Però a més, com al disminuir l'activitat general disminueixen els ingressos, perpetuo o vaig creixent la situació de dèficit que generen aquestes economies. Entrem en un bucle de barrena cap a baix, que no té solució per si mateix. I per tant anem agorejant la situació. I això ho sabem. Per tant, quan estem defensant mesures d'austeritat, des del punt de vista de sortir de la crisi,
tots sabem que són les mesures, l'austeritat és contractiva. I ho saben tots, fins al punt que està el Fons Monetari Internacional en els últims números de la seva revista ja ho està dient. I ell ha revisat tots els articles que s'havien fet sobre experiències de consolidació fiscal i ha arribat a la conclusió de que analitzats d'una forma correcta només confirma una cosa, que l'austeritat crea dolor i a més és inútil. L'austeritat, la consolidació fiscal és contractiva de per si. I davant d'això només un pot dir, persistim en aquesta idea, és estupidesa o maldat. Perquè sabem el que ens estarà portant. Grècia ha caigut un 7% al seu PIB l'any passat. A Espanya s'està anunciant un 1,7. Però bé, no n'hi ha prou amb això, sinó que a més s'introdueix en una nova via que és la reforma laboral. I en part és obvi, perquè ho deia algú del secretari general, les retallades, l'austeritat que afecta bàsicament al sector públic, tant com a empleats com a prestacions, no és més que un vector que té la seva corresponsabilització amb la reforma laboral que afecta el conjunt de la ciutadania i el conjunt dels treballadors i treballadores amb els seus drets i amb els seus sous, perquè són elements que funcionen com a vasos comunicants. Els drets d'un acaben determinant els drets dels altres, els sous d'uns acaben determinant la retribució als dels altres. I bé, i amb aquesta reforma laboral jo només voldria dir tres coses. La primera, a primera carrera, Albert, ho diem, el mercat la demanda de treball és una demanda derivada. Portem quants anys dient-ho? Ho diu tothom, Samuelson, en el seu manual, i tampoc no és que sigui ni un post-keynesiat, ho diu, la demanda de treball és demanda derivada de la producció que les empreses efectuaran en funció del seu nivell de consum. Per tant, el que determina quin és el nivell de demanda de treball és el nivell d'activitat econòmica. Amb matisos, que Albert us explicava per què ho he dit d'allò, però en essència és això. La segona qüestió, quan es parla d'eficiència. Deu ser que els informes del Banc d'Espanya només els llegim uns quants, ni el seu governador els llegeix, però el Banc d'Espanya ja porta uns quants anys analitzant quines són les causes de les exportacions i les importacions espanyoles. I quan analitza aquest fenomen, arriba a una conclusió que és la mateixa que ja la sabíem, però ens la van reiterar. Quins són els factors que expliquen per què les empreses espanyoles guanyen en exportacions? Doncs el primer, la dimensió. Segon, les activitats de R+D. Tercer, la lligant que hi ha entre inversió estrangera i exportacions, que també funciona amb importacions. Perquè ja sabem des de fa molts anys que les importacions i les exportacions tenen molt a veure, són molt més complementàries amb la inversió i amb les activitats de les multinacionals que no pas com abans que es plantejaven com dos elements. Però n'hi ha més, quan parlen d'exportacions s'assenyalen. I quin és el factor? N'hi ha algun factor negatiu per a les exportacions? I el Banc d'Espanya diu, sí, n'hi ha un, la temporalitat en el mercat de treball. I l'últim informe que ha fet el Banc Bilbao Vizcaya en la revista Situació de l'any passat, l'últim trimestre de l'any passat, revisa aquests estudis i arriba a les mateixes conclusions. Factor, dimensió, R+D, inversió en capital fix, element negatiu, la temporalitat en el mercat de treball. I quin és el factor que explica les importacions? Doncs torna a ser el mateix, la presència de les grans multinacionals en el país, la presència de capital estranger en les empreses, el baix nivell de tecnològic que té l'economia espanyola, que quan hi ha alguna branca que necessita maquinària, necessita capital del nivell tecnològic, l'han a buscar. Per tant, ja sabem quina és la relació que hi ha. I per tant, si volem crear ocupació, ens hem de preocupar d'aquests temes. Portem 30 anys dient-ho, segurament més. Jo 30 anys portem dient-ho i aquest és l'element que determinarà el nostre futur. I per acabar, el propi Fernández Ordóñez, i no em vull deixar d'explicar, de citar, en l'últim discurs que ha fet, que és el de febrer del 2012, quan parla de quina és la reforma laboral, ho planteja des de la vessant del fonament econòmic que hi ha al darrere. I diu, ho dic en castellà perquè ho he copiat en castellà, ausente la posibilidad de la devaluación cambiaria, la devaluación interna, esto es, el ajuste de precios y remuneraciones,
junto con los aumentos de productividad derivados de una mejor gestión del trabajo, son la única alternativa disponible a muy corto plazo. Es decir, la reforma laboral es un procés de devaluació interna. I clar, quan la reforma laboral, que és això, és a dir, reduir salaris i preus per suposadament guanyar competitivitat, ja hem vist que primer la competitivitat per altres, diguem, derroteos, però per l'altre costat, què és això de la devaluació interna? Quines experiències, quin argument teòric tenim al darrere? No n'hi ha cap argument teòric, perquè quan un mira qui ha parlat de devaluació interna, només ha parlat una persona. Una persona que es diu, a part del governador, Domingo Cavallo. I el senyor Domingo Cavallo, per si algú no el coneixeu, és un exministre d'Economia del govern argentí de l'any 2000-2001. I el senyor Domingo Cavallo, l'experiència que va aplicar va ser l'experiència que va aplicar Argentina. I tots sabem com va acabar Argentina. I això és l'única referència que tenim. El nivell teòric, que no existeix pràcticament, no existeix res, i l'única referència que tenim d'experiment és aquest, i tots sabem com va acabar. I de fet, en descàrrega d'aquest exministre, diré que quan parla d'aquests temes ho parla molt d'allò, diguem molt per sobre, i darrerament està plantejant qüestions respecte a Grècia, que parla més d'eurobons i altres polítiques que no pas pràcticament de l'allò. Per tant, un té la sensació que estem tornant a improvisar. Que estan tornant a improvisar. Igual com van improvisar amb l'austeritat, estan improvisant ara amb aquesta devaluació interna que sí, de l'única experiència que tenim, sabem quin és el futur que ens depara. També és possible que no les interessi el futur. I d'alguna forma, aprofitant aquella metàfora de l'1% contra el 99%, potser estem davant d'una fracció de l'1% que l'únic que li interessa és esgarrapar el present. I possiblement el que hauríem d'aconseguir és aunar aquest esforç del 99%, que el que ens preocupa és el futur, i sabem que el futur s'escriu en el present. Moltes gràcies.